Bon dia. Avui hem vingut a Os de Balaguer i hem visitat la botiga de mel i torrons alemany i també tots els obradors i les fàbriques. I doncs bé, és una empresa que ve de finals del segle XIX, és una empresa familiar que hi ha diverses generacions, que l'any passat va moure 1.500 tones de mel i que ocupa gairebé 30 persones aquí a la comarca de treballs directes. I és un exemple, en els últims anys, d'innovació, és a dir, com combinar la mel amb altres tipus de productes per tal de donar valor afegit i diversificar un producte que és el més clàssic de la història, amb el qual des dels inicis dels temps la humanitat ha anat endolcint la seva dieta i els seus plats. I en aquest sentit, ja des de fa uns anys rep premis internacionals com el Great Taste a Londres, diferents anys, en diferents combinacions de mel amb altres productes, ja sigui vinagre, ja sigui l'oli, ja sigui tot tipus de fruites dolces, fruits secs. I un altre punt de distinció, en lloc d'optar per una robotització de tot el procés d'etiquetatge, Mel Alemany treballa amb 4 centres especials de treball. I aquest és també un element humanitzador molt interessant. I és un exemple d'empresa catalana que l'última generació intenta afegir valor per tal d'ampliar el marge del negoci, fer un millor producte i guanyar quota en els mercats internacionals. Per tant, per molts anys, Mel Alemany.